Hoy arrancamos el programa, como siempre, con nuestra sección de promoción y nuestro colaborador Iván Valverde y su invitada especial, Aitana Ferrer. Buenas noches, chicos, ¿cómo estáis? Muy bien, buenas noches. Buenas noches. Bueno, Iván, como siempre, ¿no? ¿Sigues con la misma ilusión con ese programa de Converses? O más todavía, porque además hoy estoy en plan nostálgico porque ayer, justo el miércoles y ayer jueves estuvimos grabando los últimos programas y la verdad es que, bueno, pues recordando y tal, tantos invitados que han ido pasando y tal, al final han sido 10 programas con 20 invitados musicales, entre ellos Aitana Ferrer, aquí un honor y un lujazo que haya venido hasta Burriana y bueno, ya, como te dije, en la cabeza ya pensando en nuevos proyectos y en el siguiente que está en cola ya. Bueno, ¿y cómo ha sido grabar con Aitana en ese teatro para allá de Burriana? Una pasada. Luego verás el vídeo de Behind the Scenes que yo os monto siempre para Converses, de su prueba de sonido y demás. Y es que lo único que le dijo es, ¿puedes bajarle un poquito el micro? Y ya está, es que fue... Vamos, maravilloso, perfecto. ¿no? Ella ya es una experta. Es que su voz es un espectáculo. Y bueno, y la verdad es que súper bien. Es que és aprovechable hasta la prueba de sonido. Està super bé. És veritat, és que jo tenia moltes ganes de que vingueres i dic, es van conèixer en la pandèmia per Instagram. En quarantena, en la quarantena. Sí, i dic, jo vaig a dir-li, a veure si ve el programa. I va dir que sí, tu, i va vindre. Que bé, ¿no? Perquè altres famosos diuen sí, i després diu, no, és que m'ha salido una paella, no, és que no sé què. Va ser una miqueta difícil ficar-nos Sí, d'acord, això és veritat. Sí que és de veres, La perquè data jo de- també porto els horaris. Sí, la data va costar una miqueta, però perquè és que fas mil coses. Sí. I jo també tinc 1000 horaris. Sí. Bueno, Iván, nos has traído un vídeo, ¿no?, de promoción del programa, como siempre. el primero el de promoció. ¿Os parece que por vayamos a ahí verlo? Sí, no l'ha vist? Sí. Molt bona nit, benvinguts a Converses Live from Burriana. Qui t'ha enganyat per estar així? Tu has sigut el culpable completament i gràcies per ser el culpable perquè estic encantada. Has ficat conjuntada i tot. Sí, la veritat és que sí. Converses Live from Burriana. Bueno, ahí teníamos ese vídeo de promoción que siempre nos trae Iván Valverde para promocionar este programa que tenemos aquí en Televisión de Castellón los lunes a las 11:15. Y ahora ya cedemos el protagonismo a Aitana. Cuéntanos, ¿cómo fue grabar con Iván en ese plató, volver al escenario? Sobretot tornar a l'escenari. Això per damunt de tot, perquè ara és molt difícil trobar un escenari on poder actuar. Sí que s'estan fent cosetes, però va tot en contagotes. I com va ser estar allí en Iván? Va ser un luxe, em trataré fenomenal, però fenomenal. I jo li dic, si vols tornar a cantar-te Nadales o jo què sé, ja s'inventarem alguna cosa, sí. Bueno, Aitana, ¿y qué canciones cantaste? ¿Nos puedes hacer un poquito de spoiler? A veure, vaig cantar una... Com jo tinc un grup infantil, però també faig música per adults, vaig cantar una cançó per als xiquets i després vaig cantar una per adults que és una de les més significatives per a mi, es diu Una paraula d'amor. Me la va escriure un gran cantautor valencià exclusivament per a mi i és que per a mi és una delícia cantar-la cada volta Madre mía, que la faig. qué lujo, ¿no? Sí, absolut. Perquè, vamos, ens vam quedar tot l'equip. Així, no. Ah, ja s'ha acabat. Bueno, Aitana, llevas ya muchos años encima de los escenarios, pero me gustaría saber cómo empezó tu vocación. A veure, jo vinc de família artística, per part de ma mare són pintors, ballarins, músics, els que no són professionals o són amateurs, i és que havia d'eixir artista per alguna de les vessants que anava a triar en la meva vida. Però de forma professional vaig començar quan tindria uns 18 anys, cantant en una orquestra. El trajecte de les orquestres ha sigut al llarg de molts anys, he estat uns 23 anys cantant en diferents formacions i entre elles en el meu grup com a solista, en el meu grup infantil i com a corista de Paco Muñoz, de Lluís Miquel Campos, he cantat molt en estudis de gravació per a publicitat de televisió, també com a locutora d'espots publicitaris, bueno, tot el que és fer feina amb la veu, ahí estaba, ¿no? Un bagaje increíble, ¿no? Desde que empezaste en las orquestas a todo lo que has ido haciendo. Abans estava cantant en corals polifòniques, vaig passar per la coral de la ONCE de València, que és una coral que fa l'organització de la ONCE, en la que la meitat, el percentatge de la meitat de xiquets són cecs i l'altra meitat són com els guies, els vidents, els que els acompanyen en els desplaçaments. És una coral molt, molt interessant. Aitana, ¿cómo definirías tu música? A veure, si parlem de la música per adults, parlaria d'una música mediterrània que té aire francès, aire grec, que recorda aquelles cançons franceses, no?, de Jacques Brel.
a Maria del Mar Bonet, a Lluís Llach, recorda tots aquests cantautors. I si parla de la música infantil, ahí és un poc una barreja d'estils, perquè el que prima dins de la part infantil és que el missatge els arribi als xiquets, que siga un contingut que a ells els agrada i cançons senzilles de poder recordar. Muy bien. Jo puc donar fe de que la part infantil arriba als xiquets, perquè la meva filla Mireia, que té quasi 2 anys, que els complirà al gener, ja va sentir la cançó dels xiquets que vas cantar a Converses, perquè s'ha de dir, tu ja ho saps, Gemma, que si sense l'aprovació de Mireia el programa no surt en emissió. Això és veritat. És veritat, tal com m'ho passa... És el filtre. Correcte, tal com em passa el muntatge Josep Gumbau de cada programa, jo ho visiono en ella. Si ella aplaudís al final, li ho envia a Àlex i a Vicent de Burgana Cultura. Si no, res. Si no, li dic, Vicent, Josep, s'ha de canviar alguna cosa, que aquí la Mireia no... Algo no quadra. I a part, ahir van vindre la meva dona i Mireia a veure'm el programa i això, que m'ha fet molta il·lusió. I Josep està i diu, que viene la jefa, que viene la jefa. Una jefa així, I veus a la Mireia ahí alçada pel sofà i de peu i això. És que tenen un sofà xul. El teu està molt bé, però el d'ell és que té molt de caché, aquest sofà. Tots, té moltes Tots nòvies, s'enamorem, tots s'enamorem. Tots els convidats els agrada. Oi, si después te sobra, en mi casa cabe. Bueno, Aitana, ¿y cómo ves el panorama musical de tanto de grupos como de solistas que hacen música en valenciano? El actual, parlem de l'actual. Uau, és que l'actual és tan estrany que no ens serveix per a orientar-nos de per on pot anar, perquè com estem tots a l'espera de que torni tot a una normalitat o el que per a nosaltres serà la normalitat, fins que no puga permetre's les aglomeracions, no podrem tocar en normalitat, perquè nosaltres vivim del públic. Si no està el públic, no som ningú. Però també és de veres una cosa, la gent necessita música per a viure. Tota la nostra vida, tota, està adobadeta en música. Les bodes, els velatoris, els funerals, tots els events, tot. I tu quan estàs sent a casa, els teus estats d'ànim, moltes voltes estan vinculats a música, no? Sí, segons l'estat d'ànim, també escoltes una música o una altra. I com dient a Converses, la música en directe és imprescindible. Y la cultura segura, claro. Bueno, hablando de este tema, ¿cómo viviste el confinamiento? ¿Te refugiaste en la música de alguna manera, ya que estamos hablando de este tema? No me refugié en la música, no, perquè vaig decidir que el meu treball és molt valuós. Ja no només per mi, sinó per tots els companys, per tota la gent que fa música. Fer música costa molt de temps i molts diners. I no és una cosa que pugues regalar perquè sí. Jo respeto moltíssim a la gent que es va dedicar a fer directes de música perquè trobo que era una forma de canalitzar el temps que estàvem en casa, la dificultat per a poder comunicar-nos, per a nosaltres és una forma de comunicar. Però jo el primer que vaig pensar siguen els xiquets, perquè jo soc mestra d'infantil, tornava de l'escola el dia que ens digueren que dilluns es confinen, i vaig pensar, ai, i els meus xiquets què passarà? Ells no entenen res, perquè són menuts, jo soc d'infantil, ells són menuts, no entenen què és el que està passant, doncs què puc fer per ells? Vaig a contar contes. I vaig començar en Instagram, Facebook i YouTube simultàniament tots els dies contant contes en directe. Jo ja tenia un canal que es deia El Ventall d'Aitana, on contava coses de cultura, feia entrevistes a grups, però tot en plan casolà. I vaig dir, vaig a contar contes així. I va derivar a la mitjanit. A la llum del Ciri, que s'ha creat una comunitat ahí de contar contes de por i tot això. Bueno, contes de por, o de tant en tant, un recepcionista de nit que des de l'hotel està treballant i a Aitana li entra en directe i li conta el turno. Que sí. Va ser molt interessant perquè jo arriba un moment que dic, bé, ja estic farta de les plataformes de sèries i de sèries i de pel·lícules. Què podria fer? Estic avorrida. Vaig a contar històries per la nit. I agarro un llibre d'Edgar Allan Poe i me poso en directe en Instagram a llegir. Jo dic, igual hi ha algú que s'està avorrint i se fica, que sé, gent avorrida i molta. Qué chulo, ¿no? La verdad que una iniciativa muy bonita por tu parte. Sí, no sé, vaig començar i començar a connectar-se gent, però és que el primer que es connectara de Gijón i allà estava jo llegint en valencià, saps? Alfons, que va estar així, també es va connectar. Sí, bé, és que Alfons i jo, el remat va acabar ell i Joan Lluc, que és de la televisió de la Ribera, crec que és de la Intercomarcal d'allí o alguna cosa així, ell és de Biar.
acabaren sent col·laboradors directes, no? I al remat parlarem i dir, bé, esta nit vaig a fer este tema, tu de què pots fer-la? Vale, va, Imagina't, anem a igual contar. ja. Sí, sí. ¿Qué te sembra si veiem el behind the scenes? Vale, vamos. De los probes de so? Vamos a verlo, sí. a ver si Alex, nuestro técnico, nos lo pone, podemos verlo, que Iván siempre está ahí atento grabando a todos los artistas. D'amor cru i amor cruel, d'amor humit i amor sec. Pots baixar-me un pèl més la veu? Extern amor, amor de riures i plans, amor que dures 1000 anys, amor d'amor i amor, amor, desconfiat incert amor, amor que fas melantir, amor que neix amb el dia i mor a la mitjanit. Per mi està bé així, L'eruga al sol filava un fil que era molt prim. Mira que fila tot es cobreix de seda i desapareix. Van passar dies i nits, tota sola, dormitant, resguardant-se del mal temps, dins del capoll que afilat, d'on mi veta s'ha quedat. Un bon matí l'eruga forada el seu esguard. Mira quina sorpresa al sol enlluernat. Can you take my love is still nothing from you alone? And can you rent my doubting still a heart so much to hold? To you my soul's affections know, devotedly, only true. My life has been a task of love, a long, long thought of you. For your tender faith be over, still my tribute try. Alas, I know but one proof, more or less your name and I. I really don't understand why it's not working if we love each other. I love you. I love so much of us. Ooh, I don't know. Maybe it's time to finish it up. Life is like a circle if you don't know how to take control. And it's not working when I tell you that I'm feeling alone. Life is too short and I don't want to be away to the end. Bueno, ahí veíamos ese vídeo que es como siempre nos trae Iván. Aitana, ya para ir acabando, ¿qué proyectos tienes en marcha o qué nos puedes contar? Val, estem acabant el nostre tercer disc en la Factoria de Sons. És un disc que el que ha tractat és d'abastir les eres que se'ns han quedat pendents en el primer disc i en el segon disc. Això vol dir que hem fet música per a molt menudets i per a més majors, per a xiquets al millor de 0 a 3 anys i després de primària.
I el que estem fent ara recentment és que com no es pot entrar a les escoles a actuar o pràcticament a ninguna, els ajuntaments tenen molts problemes per a poder programar i fer actuacions en directe. Ja de diversos ajuntaments com el d'Alzira i el de Gandia ens han demanat si podien fer com si siguera una actuació en streaming, però que estiguera gravada perquè després ells puguen disposar d'ella quan vulguin. Així que hem creat un material didàctic, que té una guia didàctica, això és una guia amb activitats fetes per edats i cançons gravades per a cada edat que abasten des dels 3 anys fins a la fi de la primària. I això és el que estem ara fent. Són vídeos de més professionals a menys, perquè alguns són casolans que més fas jo a casa, però que estan donant bon resultat. Bueno, pues me alegro un montón, parece un proyecto muy interesante y muy chulo. Y bueno, como siempre, daros las gracias a Iván Valverde, a mi compañero, por esta sección hacer promoción y por traerme a invitados tan especiales como Aitana. Así que bueno, mucha suerte en vuestros proyectos y ya despedimos la sección. La semana que viene, si todo va bien, invitada internacional. Ahí lo dejo. Bueno, pues ahí dejamos la primicia, ¿no, Iván? Ahí estamos. Bueno, Generando pues expectación. de verdad que muchas gracias por venir a Coma Casa. Sí. Gràcies a vosaltres. Nosaltres tornem després de la publicitat amb la meva companya Patri Mir i la seva secció d'Agenda Cultural.